Hola, bon dia a tots i a totes. Benvinguts tots i totes a aquest acte de constitució de l'Ajuntament de Cocentaina. Jo simplement agrair-los que hagin vingut, que estiguin així, i agrair sobretot als regidors, a les persones que s'han presentat a les llistes, pels diferents partits que han concorregut als comicis municipals, per la seva valentia per presentar-se a un lloc on segurament van ser el 99% crítiques i molt poquetes alabances, on sense dubte discutirem, es barallarem en el bon sentit de la paraula, però jo espero que al final impere el bon criteri, que al final l'amistat, que al final som persones i que entre tots d'ací sorgisquen, d'ací 4 anys, sorgisquen amistats i sorgisquen bona harmonia entre tots els que formem part de la corporació municipal. També us agrairia que ja que hem vingut ací, i molts de vostès segurament és la primera volta que venen, que vinguin altres voltes. Així celebra un ple, com a mínim un ple tots els mesos, i normalment això està buit, i estaria molt bé que la gent vinguera, que la gent participara en les decisions dels nostres representants i que també poguera aportar, poguera fer aportacions i poguera fer preguntes, que per això n'hi ha un espai perquè la gent pugui preguntar. Per això, aquesta és la casa de tots i així es esperen, des de l'Ego. Moltes gràcies. Constitució de l'Ajuntament de Cocentaina. Té la paraula el senyor Pla, que és el senyor que està així al costat, que fa de secretària de la taula, per anar cridant de forma individualitzada a cada regidor o regidora per tal que vagin ocupant els seus llocs en l'estrada. Bon dia, ara cridarem a tots els regidors i regidores segons l'acte de la proclamació de l'acte segons les candidatures presentades en les eleccions del passat 26 de maig. Mireia Estepa Olcina. Antonio Hernández Molina. María Teresa Valls Joder. Francisca Ruiz Molina. Iván Joder Pérez. María Elena Sanz Ferrer. Noemí Jover Ávila. Juan José Moncunill Moltó. Miriam Rodrigo Andrés. Elisa Aleix Pérez. Bé, com que han concorregut tots els regidors i regidores electes, ja quan no és suficient per a constituir el ple, tots els regidors han acreditat prèviament la seva personalitat i la condició d'electes amb la credencial que s'ha entregat a la Junta Electoral de Sona, d'acord amb l'acte de proclamació d'electes. Per tant, també tots ells han formulat les declaracions d'activitats i béns i d'inexistència de causes d'incompatibilitat per ocupar el càrrec i, per tant, tots poden prendre possessió dels seus càrrecs i participar en l'elecció d'alcalde o alcaldessa. Seguidament se procedirà a la formulació del jurament o promesa de recaptament de la Constitució legalment exigit, per la qual cosa es convida tots els regidors a posar-se en peu i sol·licita que per la secretària es procedisca a la lectura de la fórmula legal de jurament o promesa. I vos pregue que alceu un poc la veu perquè no teniu micro i no se vos sentirà bé en contestar. Sí. Senyor Jordi Pla. Sí, ho promet. Senyora Mireia Estepa. Sí, ho juro. Senyora Mariona Carbonell. Sí, ho promet. Senyora Maria Eugènia Miguel. Sí, ho promet. Senyora Octàvia Cerdà. Sí, ho promet. Senyor Antonio Hernández. Sí, ho promet. Senyora Maria Teresa Valls. Sí, ho promet. Senyora Francisca Ruiz. Sí, ho juro. Senyor Iván Jover. Sí, ho promet. Senyora Paula Fim. Sí, ho juro. Senyora Maria Elena Sanz. Sí, ho promet. Senyora Noemí Jover. Sí, ho promet. Senyor Juan José Moncunill. Sí, ho juro. Senyora Miriam Rodrigo. Sí, ho promet.
Senyora Elisa Aleix. Sí, ho promet per imperatiu legal. Molt bé. Per part de la secretaria, la documentació relativa a l'inventari de béns municipals que tenim ací per a comprovar i a l'arquit extraordinari i els justificants de les existències econòmiques que ha elaborat la intervenció i la tresoreria per a la seva comprovació. De tota manera, aquesta documentació que està ací la tindreu a la vostra disposició en breu dies en donar-vos accés als expedients electrònics on estarà aquesta documentació posada per a que la comprovi en el moment que vulgueu. A continuació anem a passar ja a l'últim punt de l'ordre del dia, que és l'elecció d'alcalde o alcaldessa. Poden ser candidats en aquesta elecció els regidors o regidores i regidores que han encapçalat les seues corresponents llistes electorals, però també poden renunciar a la seva candidatura. Si algun dels regidors candidats o regidores candidates obté la majoria absoluta, que en aquesta corporació són 9 vots o més, quedarà proclamat alcalde o alcaldessa si cap d'ells obté la majoria absoluta, es proclamarà alcaldessa a la cap de la llista més votada, que en aquest cas és la del Partit Socialista Obrer Espanyol. Doncs procedim a la votació. Comencem per la llista més votada. Vots a favor de la candidata senyora Mireia Estepa Olsina del PSOE. Són 8 vots. Vots a favor del candidat senyor Jordi Pla Valor. 3 vots. Vots a favor del candidat senyor Raimundo Montalva Lucy. Jo crec que ja no cal continuar perquè cap dels candidats pot obtindre ja ninguna majoria absoluta, per tant... No, el que digui l'escriptor. En este cas, per no haver obtingut majoria absoluta dels vots de regidors que componen la corporació de cap dels candidats, queda per tant proclamada alcaldessa de l'Ajuntament de Cocentaina la regidora senyora Mireia Estepa Olsina del PSOE. Enhorabona. Consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de Cocentaina. Amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Sí, ho juro. Pot ocupar vostè la presidència. Alcaldessa, anirà posant les insignes de l'Ajuntament a tots els regidors, començant el senyor Paco Pallà, que ja la té. Està en ello.
senyora Mariana Carbonell. Señora Francisca Ruiz. Thank you.
ocupar la presidència la senyora Estepa, que dirà unes paraules. Se dirà una paraula als partits polítics dels diferents partits, de menor a major número de vots, així que començarem per Unides Podem, Esquerra Unida, Eli. A totes les persones que esteu ací, també les persones oients de Ràdio Cosentaina i a la tele i a tots els que esteu. Hem presentat la nostra candidatura, volem explicar-lo, estem votant perquè considerem que era el més honest, no volíem votar altra candidatura i per suposat tampoc estendre. Estarem a l'oposició i la farem amb responsabilitat, honestitat, constructiva i amb molta il·lusió. Anem a treballar de valent perquè el poble de Cosentaina tingui el que es mereix. I com bé deia Vicent Andrés Estellers, assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. I nosaltres estem ací per a treballar per Cosentaina. Moltes gràcies a tots i a totes. Té la paraula Ciutadans. Bon dia a tots i a totes. El nostre vot ha sigut un vot d'agraïment al suport donat al projecte de Ciutadans de Cosentaina. Un projecte que va avançant any darrere any, amb pas ferm, i que anem a demostrar en els pròxims 4 anys que és un projecte seriós i de futur. Gràcies, Cosentaina. La paraula del Partit Popular. Bueno, avui comencen 4 anys, comença una nova legislatura. Jo espero que sigui una legislatura on tots puguem combatir per coses positives per al nostre poble. Nosaltres treballarem amb lleialtat, treballarem amb moltíssima força i amb moltíssimes ganes i il·lusió perquè Cosentaina pugui avançar i perquè Cosentaina pugui ser d'ací 4 anys un lloc un poquet millor on viure que ho és avui. Moltes gràcies a tots i gràcies a Cosentaina per ser. Col·lectiu Compromís. Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, felicitar a la senyora alcaldessa i a la resta de la corporació municipal perquè creiem que actuant junts hem de superar els reptes que ens afronten durant els propers anys i durant els següents anys. És a dir, hem de pensar més enllà d'aquests 4 anys i planificar i actuar i concretar quina Cosentaina volem d'ací 30 i 40 anys. I per això necessitem grans consensos, necessitem grans consensos entre totes les forces polítiques, entre tots els regidors que estem ací i sobretot que es deixen cada un el carnet del seu partit en casa i que actuem sempre pensant en Cosentaina. Després també veig per ací algun exalcalde, molts exregidors i sobretot això que fem avui, aquesta presa de posició que fem avui, sobretot és la solemnitat d'obrir una nova investidura, d'obrir un nou curs polític, d'obrir una nova sessió d'investidura, però sobretot és dignificar la figura del regidor. Dignificar la figura del regidor en el sentit que els 17 que estem ací, cada volta que entrem en aquest ajuntament per anar a fer les nostres coses, per anar als plenaris, per parlar amb els taxis municipals, en definitiva, per treballar pel nostre poble, hauríem de pensar que és l'última volta que entrem. I hauríem de pensar que és l'última volta que entrem perquè d'aquesta forma treballarem de la manera més racional, de la manera més humil i sobretot mirant els interessos del nostre poble. Moltes gràcies a tots per donar-nos la seva confiança i a treballar tots junts per fer una Cosentaina millor, no sols aquests 4 anys, sinó els propers 30 anys. Les primeres paraules d'agraïment van dirigides a totes les persones que el diumenge 26 de maig van acudir a les urnes per a posar en les mans d'aquestes 17 persones que estem ací la responsabilitat de fer de Cosentaina un poble millor, demostrant així que la democràcia segueix molt viva. 2.466 gràcies a aquest 42,4% dels votants que van dir que volien altre govern socialista, revalidant els nostres 40 anys al capdavant de l'Ajuntament. 40 anys que són fruit única i exclusivament de la voluntat democràtica dels contestants i les contestanes. 40 anys de treball amb la ciutadania, amb les portes obertes, amb proximitat, amb honradesa i amb molt de trellat. Això ha sigut les nostres ferramentes de treball i això seguirà sent. En segon lloc, dono les gràcies als companys i companyes de l'anterior corporació pels projectes que hem sigut capaços de consensuar junts. Especialment, dono les gràcies a Marcos, a Saúl, a Marcela i a Susana
que des de les seues regidories han sigut capaços de compaginar la seva vida laboral amb l'entrega totalment voluntariosa cap a les seues àrees. Trobarem a faltar els consells d'alguns i les llibretes taronges plenes de projectes d'altres. I acabo fent menció, i acabo amb els agraïments, fent menció a tres pilars fonamentals que han facilitat que avui siga l'alcaldessa de totes i de tots. En primer lloc, el PSBB PSOE Cocentaina. Gràcies pel vostre recolzament i dedicació. També gràcies a la llista que m'acompanya, a aquestes 7 persones que formen l'equip i que tenen sobrada il·lusió, ganes i disposició per a traure avant el projecte Contestar. Sou uns valents perquè la política es ve a servir i el sacrifici que ens espera és ingent. I per últim, dono les gràcies infinites a la meva família i amics, els meus pares i la meva parella, que respecten els meus silencis, el meu espai i la meva distància, i que són capaços de fer-me la vida més fàcil i amable quan més complicada em resulta. Gràcies per respectar les meves decisions i estar sempre. Ara ha arribat el moment de que cares noves i altres més experimentades agafem les regnes d'este municipi per a fer d'ell el poble que totes les contestanes i contestants mereixen. Una Cocentaina que respecte la valuosa natura que ens envolta. Una Cocentaina que siga bandera d'igualtat d'oportunitats per a dones i homes, per als que tenen recursos i els que no, per als emprenedors que volen obrir-se pas, per als joves, per a les persones majors que es senten soles, per als parats i per a les persones amb dependència. Això és la igualtat que fa gran a un poble i no imagino un repte més apassionant que lluitar per fer-ho possible. Cada any d'experiència dels socialistes al front d'aquest Ajuntament ha augmentat més i més la responsabilitat titànica que sentim a les nostres mans. La ciutadania cada 4 anys es posa el llistó més alt i els socialistes entenem que com més confiança posen el socarratge en nosaltres, més vots, més regidors, més responsabilitat tenim els que governem de no decepcionar-vos, d'estar a l'altura i de respondre amb sacrifici, treball i resultats a aquesta confiança que ens hagueu donat. Els votants van deixar clar a les urnes que no els agrada la crispació. A cadascú de nosaltres ens han escollit per a mirar pel bé comú. Som una corporació plural i desitjo pel bé del poble que siguem una corporació de consensos, una corporació on brilla el trellat i la passió per Cocentaina. Demane a tots els partits que siguem capaços de respondre amb educació, sense personalismes i amb exemplaritat. Venim a servir a Cocentaina, venim a sumar per a fer el poble, per a fer comuns els bons projectes, vinguen del partit que vinguen. És un honor que els veïns i les veïnes hagueu depositat en aquestes mans la vostra confiança i em compromet a estar al vostre costat, a ser justa i a sacrificar-me per cadascuna de les 11.636 persones que viviu al poble, esforçant-me perquè l'Ajuntament garantisca una convivència harmoniosa, una Cocentaina que us oferisca tot el que necessiteu per a viure bé i sentir-se orgullosos de ser contestanes i contestants. Avui iniciem amb una gran felicitat i una responsabilitat enorme un nou govern. Moltes gràcies. Thank you.
una gran alegria perquè el govern de Cocentaina torna a ser un govern socialista i anem a seguir treballant perquè un govern en minoria necessita de consensos i un govern en majoria absoluta també necessitaria de consensos perquè així venim tots, ja ho he dit, a servir, a fer poble i això significa que tots hem d'estar d'acord i hem de deixar de vegades els nostres colors polítics per a lluitar pel bé del poble. Així que anem a seguir continuant treballant igual però ara amb la força de tindre un regidor més. Consens, educació, diàleg, trellat, és el que necessitem en esta sala per a que Cocentaina tinga el poble que els nostres ciutadans mereixen. Què destacaries també del teu equip de govern que t'acompanya a partir d'ara? El meu equip de govern el que destacaria és que són persones molt implicades en el teixit associatiu de Cocentaina, amb un perfil professional molt, molt variat. És un equip molt renovat perquè en experiència política sols estan Mariona i Toni i jo, així que serà un equip que anirà formant-se poc a poc però que té moltes ganes i que coneix el treball de Cocentaina des d'una forma més associativa, més voluntariosa. Així que estic segura que la gestió política van a fer-la de categoria. Aquesta setmana el que farem serà, si és possible, fer ja el decret de delegació de les regidories i seguirem negociant amb la resta de partits el tema d'estructura, que és algo que ja estàvem parlant, que ja vam parlar fa 4 anys, per a que l'Ajuntament funcioni amb més facilitat i els projectes puguen eixir amb relativa rapidesa.